A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. No sé, David. And when two Bueno, lovers Una versió o algo, no? No puc canviar-ho, O sigui, no puc canviar-ho, no he trobat, he fet una recerca en xarxes, he trobat moltes versions, perquè això és un tema que té moltes versions, però Vale. la realitat és la que és. Però jo la sento igual, Sí? T'agrada? Bueno, És la mateixa, O sigui, m'estic no he canviat. acostumant encara. Bueno, escolta, és que tenim que tenir aquests arrels musicals. I bueno, la veritat és que jo segueixo, ja faré una tria en el proper programa, ho torno a prometre, de buscar un altre tema que pugui, doncs no sé, donar-te aquesta nova entradilla. Bueno, ja m'està bé. Però és Guioneando. Hem canviat el nom. De Plotita Games Serres hem passat a Guioneando, que Déu-n'hi-do. Que no és poca cosa. Molt bé, molt bé. Bueno, tinc que dir, gràcies als que ens... Bueno, hi ha gent que ha escrit, que s'ha comunicat amb naltros. Tenim haters. Yes, i gent molt propera que s'han queixat, s'han queixat dels darrers programes. Sí, però bueno, a mi em sembla al·lucinant, no? Sí. Per què? Perquè, de què s'han queixat, David? Del guió. Que tenim guió. Que clar, tenim guió. I llavors diuen, Tenim un guió. I com això... se'ls acudeix? No sé, som Ja uns no és el mateix. irresponsables. Com a guionistes som irresponsables perquè tenim un guió. Bueno, Pel programa, estem parlant de podcast en concret. així que avui hem vingut sense, no? No, avui sense res, o sigui, sense xarxa, que es diria, parlant en propietat. Som guionistes sense xarxa, sense guió, som el que som, I tant. i per això aquest matí, quan t'he trucat pel programa d'avui, t'he dit, Ivan, trenca els guions, anem directament, o sigui, a pèl, aquello d'un programa Anem una mica frec a frec. pel tema. Te'n recordes que vam parlar de tot, la idea matriz, l'argument de feina, l'escaleta bàsica, la qüestió principal que llençava la història, el clímax és quan pitjor ho tenen els protagonistes i s'enfronten Sí, als sí, dimonis. però te vaig posar deures, en el darrer programa vam parlar d'una pel·lícula que era En el nombre del padre, que jo sempre l'intento posar proves al meu germà, perquè jo sóc el cinèfil i ell és el... La vaig veure, em va agradar molt. Vale, pues, Em va agradar molt. i dona peu pel tema d'avui. Home, també, però per què? Perquè parlarem avui de què? De què parlarem? De personatges. Avui parlarem de personatges. Però té una raó de ser, David. Hombre, aquí sí que hi ha personatges. Succession, obra mestra. Ara tinc que dir, i avui em permetreu, com que no hi ha xarxa, doncs jo ho diré directament, vaig convidar el meu germà, ja fa temps, quan va començar la sèrie, que a mi em sembla un... Bueno, podríem fer un podcast monogràfic, però com que hi ha gent que ja parla de cinema i de sèries, ho deixarem en stand-by i potser algun dia, no ho prometo, però perquè com que no tenim xarxa, algun dia podem parlar a fons de Succession, però això serà més endavant. Ara mateix vull comentar l'anècdota, i això amb els podcasts vívids, això és molt típic. Jo fa temps que et deia que vegis la sèrie de Succession, però què va passar, Ivan? Per què no em feies cas? perquè pensava que era un altre. Quina? Successor designado. No fotis. Clar, vaig començar a veure-la i dic, ostres, això li agrada molt al meu germà. Una sèrie que ja està cancel·lada, no crec que sigui dolenta, però clar, coneixent-te, dic, ha baixat el nivell. El David ha baixat el nivell, s'ha begut l'enteniment, o s'ha begut tot el que l'ha agafat, no? Jo em dono la beguda directament, Exactament. moltes I circumstàncies. era la sèrie equivocada. Aquesta és una obra mestra, com dius tu. A més, és una sèrie que parla d'una família totalment disfuncional, borratxa de calés, tant que és només un mitjà, i el que està anhelant sempre és el poder, i està aquest joc de la successió, que és que el títol, a més, no li cal més. No. Una parauleta... Jo tinc pendent revisar el que seria la Bíblia, no? El document de venda de... Bueno, el document del personatge, de tots els personatges, fitxes, perquè és que realment per mi és una obra mestra, o sigui, és d'aquelles sèries que passaran a la història amb El Soprano, amb 2 metres bajo tierra, Breaking Bad, The Wire, o sigui, és de les sèries d'or del nostre temps.
Per mi, del segle XXI, probablement seria de les grans sèries de la història. Bueno, jo estic xalant com un nano, estic ara per la tercera temporada, començant-la, i no vull que s'acabi. Bueno, Però parlem dels personatges i per què els fem ara. Per què quan treballem un guió fem tota l'estructura i després anem directament a treballar els personatges? Com tu saps, ja fem una primera elecció quan escrivim l'argument d'uns personatges que encaixen en la història, però encara no els coneixem. I en l'univers del guionista, l'univers que plantegem, no vol una mosca, no? Com deia el Dumortier, sí, que no ho sapigués el que l'ha creat. el creador. Com Déu. El hacedor. El hacedor. L'escribiente. Sí, el guionista crea universos. Llavors, a partir d'aquí, doncs, evidentment, quan nosaltres estem parlant de la partitura, que és el guió, és una de les coses que volem que quedi molt clar. Un guionista és un professional de l'escriptura, com podria ser també un novel·lista, però en el cas del guionista treballa per un equip. Llavors, l'exigència aquí és màxima. Evidentment, és que donar peu a la creativitat dels equips tècnics, a tot el personal que treballarà, que serà l'orquestra, no? Que tindrà que sentir la música que nosaltres hem escrit i probablement portar-la molt més lluny. I en aquest cas estem parlant d'una peça clau. Parlar de personatges és parlar també dels elements que donaran vida a una història que té que tenir totes les essències, no? Narratives, el drama... Clar, els protagonistes, els personatges, tenen un gran pes a sobre. I, evidentment, això anirà de la mà d'uns actors que nosaltres no tenim per què escollir, que això moltes vegades m'ho pregunten, no? O sigui, i els guionistes escolleixen els actors? Piano. Potser tenim algú al cap... Nosaltres podem suggerir, però és evident Exacte. que la gent que es dedica al càsting, tot el que és l'equip de producció, probablement anirà molt més lluny del que nosaltres hem decidit. Aquesta és la idea. I aquesta és la idea, evidentment. Però per això, què és important? Definir. Explicar quina és la natura d'aquests protagonistes, d'aquest argument, d'aquesta història que hem creat, doncs donar-li precisament aquests tres que són molt importants i són clau, la creació de personatges. La fitxa de personatges, tan famosa, no? Que s'agafaria els papers protagonistes, no fem fitxa de personatges de tothom, valgui'ns Déu, només faltaria, però sí que dels principals, l'antagonista, el protagonista, potser els personatges més importants de la història. I la fitxa de personatges té una cosa molt curiosa, perquè és la història del personatge només fins al punt on comença la història. Correcte. De tal manera que tu coneixes d'aquest personatge des del naixement, des de com es van conèixer els seus pares, nosaltres ho treballem així. Sí. Tenim una sèrie de preguntes a respondre i així creem un personatge que sigui, diríem, tridimensional, però jo crec que això ja ha passat a la història, això ja és multidimensional, no? Sí. Totalment sòlid, alguna cosa que a més ens ajuda després a redefinir la història i a entendre per què fan les coses, com les fan. Perquè és el següent pas de les escaletes, no? L'escaleta seqüencial respondria a com ocorren les coses, com passen les coses, i llavors els personatges han d'interactuar amb tots els conflictes que plantegem a l'escaleta bàsica. Curiós. No hem parlat encara d'escaleta seqüencial, però quedeu-vos en aquesta paraula, no? Aquest concepte d'escaleta seqüencial, ja parlarem, i aquí jo el que diré és el següent. O sigui, en el moment que nosaltres, per mètode, o sigui, aquí tenim que ser molt lliures tots plegats, en el sentit de que quan nosaltres parlem d'una manera de fer, és evident que no tots els guionistes treballen de la mateixa forma. Probablement hi ha guionistes que no prenent-se molt seriosament, perquè és importantíssim, el paper dels personatges, probablement no estiren la biografia del personatge, i això és una arma de doble fil. Per què? Quan tu no coneixes la biografia del teu personatge, és veritat que te pots sentir molt més lliure, però també pots caure en l'errada de deixar-te peces que després no encaixen a la història, a l'hora de desenvolupar la història. Probablement si ets un García Márquez, o sigui, jo sé que aquest univers segurament estarà en la ment de l'escriptor superdotat o megadotat. Però en el cas dels guionistes, nosaltres proposem sempre aquesta feina d'imaginar una biografia del personatge. Per què ho fem? Obvi, perquè en el moment que nosaltres fem aquesta sobreescritura, tornem a un concepte dels primers podcasts, dels primers capítols, el deixar-te anar i començar a generar el que serien com se diria el concepte? Pues les peces d'or, les pepites d'or, no? Aquest concepte de seminal, de crear
de veure com el nostre Golem, el nostre personatge, va creixent, va agafant aquesta corporalitat que tu deies i al final acaba definint històries, probablement uns elements biogràfics. Per què li va passar això a la infantesa? O on se van conèixer els seus pares? Quines eren les seves lectures? Hi ha permís per al·lucinar i anar molt lluny. O sigui, això és una eina interna que no veurà ningú. Exacte, no ho fem fitxes de personatge per després dir-li a l'actor llegeix això i així entendràs el teu personatge. No perquè confiem en l'habilitat de l'actor. Una altra cosa que pugui preguntar, per què faig això, perquè que normalment ja li preguntarà al director i el director li respondrà el que el doni la gana. Exactament. No? Probablement tot el contrari del que tu has pensat, però és el joc. No? Aquí tinc una anècdota de Stan Lee, precisament, no? Sí. Un creador de personatges, també. Meravellós, Marvel. Que li van preguntar allò de qui guanyaria, Spider-Man o... Dos personatges, dos superherois d'aquestos que i se'l va quedar mirant, no? I diu, el que me dé la gana. Clar, jo dic, ho escric jo, dic, puc fer el que em doni la gana. I nosaltres som així, però intentem ser una miqueta justos o injustos, que de vegades li treus més suc amb els nostres personatges, no? Com la vida mateixa. Correcte. Els hi poses en compromisos i a veure com ho solucionen. Clar. I vas creant aquestes capes que deia l'Ace de Rec, no? Ets una ceba. Sí. Diu, no, jo sóc una tarta. No, per què? Tenc capes. Pues els personatges igual, tenen capes, perquè aquestes capes venen motivades per allò que han viscut tal com ens passa a la vida real. Correcte. I això dona coherència. Llavors, a l'hora d'explorar aquest univers creatiu, doncs tenir uns personatges com Déu mana, Déu, guionista, a partir d'aquest punt, nosaltres podem explorar conflictes, podem inclús trobar-nos elements a la seva biografia que després es puguin servir per petites, diguem-ne, interpolacions o elements que puguin fer créixer el drama, el moviment de la història, que és el que estaríem parlant. Quan hi ha drama, hi ha moviment, i evidentment un personatge pla no va enlloc, i moltes vegades, inclús a l'hora de crear personatges secundaris que no són els protagonistes, al tenir una minibiografia, una minibio del personatge, et pot donar claus que et poden treure fins i tot de circumstàncies poc adients, no? De que una història no acabes de trobar quin element pot llançar el relat cap a un lloc que sigui molt més original o molt més poderós. I aquí és l'exemple perfecte, i ara torno a la sèrie, recomano molt, lo recomano moltíssim, una sèrie com Succession. De fet, qualsevol sèrie tindria que viure el treball dels personatges. En Succession, tot l'univers de la família, de Logan, dels seus fills, de la corporació, té que ser molt sòlid, perquè a partir d'aquí, les memòries d'aquests fills amb el seu pare, la seva relació amb la seva mare, donen peu a tots els elements que ens anem trobant temporada a temporada. Per sort, 4 temporades. Saber donar-li una sèrie un punt i final és importantíssim. I no sempre passa. I en aquest cas és perfecte. De tota manera, David, també s'ha de dir que s'ha de diferenciar la fitxa de personatge, el que és la creació del personatge abans de començar la història, amb un element com tu deies. Nosaltres treballem així, sí, però hi ha elements comuns que són obligatoris a l'hora de presentar o defendre els seus personatges, que és l'art dramàtic del personatge. Tal de manera, en un moment o un altre, sempre hi ha algú que està interessat en l'art dramàtic. L'art dramàtic, que sempre que jo estic treballant, jo el defineixo com, ja tinc el personatge creat, ja té totes les capes que ha de tenir, té aquest desig de desenvolupar-se i arribar del punt A al punt B, no? Des de la qüestió detonant, qüestió principal, tot això que ja hem parlat. I llavors l'únic que has de fer per poder elaborar després una esclata seqüencial i l'art dramàtic del personatge és enfrontar-lo a cada un dels conflictes al personatge que tu has creat. O sigui, tu agafes tots els punts de l'escaleta bàsica i enfrentes aquest personatge a cada un dels conflictes, ho viuran de manera diferent i la transformació està assegurada. I d'aquesta manera tu aconsegueixes que tinguin aquest arc, no? Això que gràficament queda tan maco, no? I nosaltres... Vale. És el que deia. Està bé. Llavors, el més important, hi ha moltes teories, el món de la ficció literària, del guió, té molts llibres, moltes històries, el camino de l'héroe, o sigui... D'això podem parlar un dia, però jo prefereixo que si aquest podcast encara té... El de les sopes, no? Deies? Sí, exacte. A partir d'aquí ja parlaríem de tot l'arc dramàtic de creixement del personatge, perquè el personatge, quan comença una història, té que anar cap a un final i té que haver una transformació. Per cert, jo penso que avui hem donat 4 trets importants. Nosaltres, com a bons personatges i fent el nostre camí de l'héroe, tenim que donar punt i final al podcast d'avui, però seguirem parlant de personatges, o almenys intentarem recordar-nos d'aquest arc que hem deixat aquí,
I, germà, Pues no res. tenim un cafè, tu i jo, tens un cafè pagat aquí a la cafeteria al costat. Ets un personatge. Clar que sí. Avui me tocava a mi. Perfecte. Benvinguts a Guioneando i, bueno, en Radio Ciutat. And when two lovers woo, they still say I love you. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.